Doncs comencem aquest línia directa amb l'alcaldessa d'avui divendres 12 de juliol, des d'ara i fins a les 10 del matí. Ja sabeu que aquest espai el fem amb la intenció de posar fàcil la comunicació entre alcaldia i ciutadania i per això cada segon divendres de mes tenim aquí a l'alcaldessa de Santa Barbeto, Isabel García. Bon dia. Molt bon dia a tothom. Doncs l'alcaldessa i la seva presència és imprescindible per fer aquest línia directa, però també ho són les vostres intervencions. Donarem prioritat, ja sabeu, a les preguntes que ens arribin a través del 93 574 13 14. També aquelles que ens arribin amb un àudio al 608 74 8018. I comencem ràpidament avui perquè ja tenim una trucada. Comencem com més ens agrada, que és escoltant veus i veus en directe. Tenim a la Montse de Can Taió. Montse, bon dia. Bon dia. Bon dia, Montse. Bon dia. Mira, jo la queixa que tinc és de que vaig posar unes plaques fotovoltaiques, bueno, d'aquestes del sol. Sí, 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 ho has dit bé. Vale. Llavors, el dia que jo me les vaig posar, que vaig venir a portar els papers aquí, a l'Ajuntament, sí, em van dir que tindria durant 3 anys el 50%. I 2 anys més, si portava un contracte de manteniment, tindria el 25%. Quina ha sigut la meva sorpresa? Que aquest any m'ho han incrementat perquè s'han tret de la màniga, que és sobre el volum, bueno, la quantitat de vatios que havien posat. Dic, a veure, si jo quan ho vaig posar em veu dir de que era el 50%, a mi em sembla molt bé que en els nous que s'hi posin ara els hi feu aquestes condicions, però amb els que estaven, que ens veu prometre això, ara no podeu tirar-vos enrere. Però això... és allò de que quan ens hem de posar ens prometeu a l'oro i el moro, però una vegada posats venen les retallades. Però això, Montse, t'ho va dir la companyia que t'ho va posar, no? La companyia... I em van dir que no ho sabien. La companyia que t'ho va posar... Sí, la companyia sí. Que... va ser la que et va dir que tindries aquests percentatges de descompte. No, i quan vaig portar els papers aquí a l'Ajuntament sí, també m'ho van dir. Val. Doncs jo ara no et sabria donar el detall, em falta la informació, sí, però ara quan arribi parlaré amb el regidor que porta aquests temes i ens posarem en contacte amb tu per tal que ens expliquis exactament el què i que ells et puguin dir també, bueno, que et puguin donar la informació. No, més que res és perquè, clar, si primer t'ofereixen moltes coses i després és com si vas a comprar una cosa i al moment d'anar-la a buscar et diuen no, això no val 100, això val 50. No, Montse, a veure, normalment les persones prenem decisions de fer inversions o que sigui amb la informació que ens donen i valorem que allò realment doncs ens interessa. Però jo clar que no poden fer després nous, és canviar-te les condicions, clar. Si els nous que els hi feu aquestes condicions perquè s'hi posen ara i les condicions són unes altres em sembla bé, però amb els que els hi havíeu promès unes condicions, almenys mantenir-les. Montse, ara quan arribi, com que no et puc donar jo la resposta en detall, ara quan arribi parlaré amb el regidor... És que tampoc em van saber dir aquí, dic, qui s'ha de reclamar això? Diu, això és el consorci que ho ha decidit així. Bueno, dic, però qui són? A l'alcaldessa tinc que anar-me a reclamar aquí. No. Ah, no ho sabem. No, Montse. I per això t'he trucat avui per veure... Has fet bé. No. No t'entenc, no entenc massa les explicacions que t'han donat ni a on t'han adreçat, eh? Per tant, ara quan... És que diu que l'any... Jo només he portat un any amb el 50%. Aquest any ja no. Sí. I llavors em van dir, diu, és que l'any passat vam poder treure els 300 euros, que era el màxim, vale, em sembla bé, i aquest any, per la potència que m'havien posat, ho han detallat en tres parts. Si tenies dos de potència, només et podien treure 200 euros, si tenies tres, bueno, etcètera, no? Sí. I llavors a mi només em tocaven 200 euros, i que això no és amb el que vam quedar quan jo vaig vindre. I quan tu vas signar el contracte, el que sigui, això no ho tens per escrit, Montse? Ui, tinc una de papers, d'això de les plaques, que no m'estranya. Ja m'hi perdo. No m'estranya. Escolta, no et preocupis. Jo ara quan arribi parlaré amb el regidor, que és el Sergi Hernández. Ell o un tècnic que et pugui donar la informació ens posarem en contacte amb tu, els hi expliques bé, o quedeu un dia i agafes tota la paperassa que tens i que us assenteu i feu una reunió. A mi en persona m'aclaro més que per telèfon, clar que sí, clar que sí, jo també ho prefereixo, Montse, jo també ho prefereixo. Sí. Doncs no pateixis que et trucarem béns i parlis amb qui et pugui assessorar i et pugui dir exactament, et pugui donar tota la informació. Jo tinc una altra reclamació. Digue'm.
Es va fer una sortida amb l'escola per anar a visitar la granja. Amb quina escola, Montse? Em sembla que, com que estic a diversos llocs, em sembla que va ser l'escola d'adults. Sí. Però hi van dir d'anar a visitar la granja. Jo he tingut la sort, perquè porto molts anys aquí, que jo la granja l'he vista des de dalt fins a baix. Sí. Però resulta que amb aquesta visita guiada ens van portar en el sòtano on feien que guardaven els formatges. El formatge, la formatgeria, sí. Sí, ens van portar en el sòtano sí. I quan vam sortir vam dir, bueno, ara visitarem la granja. No, ens van portar a l'església i aquí s'ha acabat la història. I vaig dir, i el resto de granja? Dic, això és una visita? Dic, això no és res. Ah. És que la resta de granja no es pot visitar perquè estan treballant. Dic, bueno, però podeu posar un dia a la setmana perquè la granja és molt maca per veure. Dic, i ara no es pot visitar. És que estan treballant i, clar, com que s'ho ha quedat l'Ajuntament, dic, a veure, dic, ells mateixos ens van dir que fa molts, abans de que hi hagués la transició, que el Pere Bofill es va barallar perquè aquest espai quedés pel poble. Però ara resulta que pel poble no és perquè no ho pot visitar. No, és sí. L'Ajuntament. No, Montse, una cosa és, la granja és municipal, és un espai municipal i, evidentment, és del poble. Però sí que és cert que també si això ho veu fer-ho un dia de cada dia, potser la informació no es va acabar de donar ben donada, però esclar, hi ha gent treballant. Però bueno, es pot mirar de fer una visita un dia que no es pugui molestar, que no es molesti, perquè per exemple la sala Sant Isidre, que és una sala molt bonica de poder visitar, normalment hi sol haver-hi activitat. Per tant, tampoc no podem interferir amb l'activitat de la gent que estan treballant o estan fent cursos. Però una altra cosa és buscar un dia doncs que no estigui ocupat o mirar exactament el què i poder-la visitar, perquè realment, com tu dius, és molt bonica. Sí, normalment clar. El que es visita ara darrerament és l'espai de la formatgeria i tot el seu entorn, perquè com que és l'espai que s'ha rehabilitat darrerament, doncs és un espai que jo mateixa desconeixia, i quan el vam inaugurar, la veritat que vam fer també unes jornades de portes obertes, que la va poder visitar tota la ciutadania, vull dir que és un espai molt bonic, que teníem moltes ganes de recuperar-ho. I l'auditori, que bueno, normalment també hi ha activitat, però és on menys n'hi ha. Però clar, l'altre són despatxos. Però bueno, es podria buscar un dia, no sé, un cap de setmana fins i tot, de fer una jornada de portes obertes de la granja, però això vull dir, és una cosa que s'ha d'organitzar, Montse. Però és veritat que val la pena visitar-la. La gent del poble. No, no, gent del poble i gent de fora, perquè realment val la pena que es posi en valor el que tenim, perquè és un espai molt, molt bonic i la veritat que és, bueno, que val la pena conèixer-lo. Doncs escolta'm, estaria bé que allà on estiguis, ja sigui l'escola d'adults o estigui qui hagi organitzat aquesta visita, que es posi en contacte amb el Departament de Cultura i que es pugui veure, buscar un dia per tal de que es pugui visitar i es pugui conèixer tota la granja. Vale. Perquè jo et dic, aquell dia que vam anar a la visita vaig agafar una emprenyada i memorable perquè dic que hem vist només el sòtano, l'explicació que ens va donar aquella noia que estava molt bé i després vam anar a l'auditori i aquí s'ha acabat la història i vam dir, bueno, i a la granja? Clar. No, la granja no es pot. Vam intentar és... el que seria clar. El peu de l'escala, l'únic que es va clar. Poder veure. Clar, perquè estaven treballant, Montse, dic, estaven treballant. És un edifici que es van barallar perquè fos pel poble, que sí, que sí, que sí, tant. El poble pugui gaudir. Evidentment, el que passa que com que té una activitat laboral, doncs s'ha de buscar un dia que no s'interfereixi aquesta activitat laboral i que es pugui visitar la granja. Però, senzillament s'ha de coordinar, Montse. Perdona, quan es va fer l'Ajuntament, es va fer ja perquè tot quedés agrupat en l'Ajuntament. I ara resulta que estem com abans. No, un espai està aquí, l'altre espai està allà. Majoritàriament, Montse, abans teníem moltes oficines, teníem serveis socials per una banda, la policia, serveis tècnics, ho teníem, sí. I ara, avui en dia, els dos espais administratius que tenim és l'Ajuntament i la granja. Pensa que la granja, si la tinguéssim tancada només per fer alguna visiteta d'en tant en tant, aniria perdent. Vull dir, per tant, és un espai d'activitat que se'l manté en condicions i, bueno, i dona un servei al poble. A més a més, està al vell mig del poble. És possible que si es posen en contacte de poder-ho veure... Home, que es posin en contacte l'entitat que organitzi i amb la Granja Soldevila, amb el Departament de Cultura, i es pot mirar de fer una jornada de portes obertes per conèixer la granja amb tota la seva extensió, Montse. Molt bé. Montse, fins i tot, si ja voleu... Ja passaré aquesta nota.
Montse, i fins i tot si voleu venir un dia a la ràdio també es pot organitzar, eh? Vull dir també que també forma part de la granja. També es poden fer visites a la ràdio, als mitjans ràdio. De comunicació, perquè venen escoles, venen, bueno, ve molta gent, i la veritat que és una visita també molt agraïda, Montse, per conèixer els nostres mitjans de comunicació. Que estem aquí, bueno, al costat, ja era la casa de Massovers, per tant, ja està. De l'associació de manualitats d'allà de la Florida, molt bé. Ja havia vingut. Molt bé. Doncs molt bé. Doncs moltíssimes Vinga. Gràcies, Montse. Adéu. Gràcies, adéu, adéu, bon dia. Tenim una altra trucada que està en espera des de fa una estoneta. Esperem que continuï aquí. Sabina, hola, bon dia. Bon dia, Estrella, bon dia. Bon dia, Estrella, Sabina. I molt interessants els temes que ha posat sobre sí. la taula la Montse, també. La veritat que sí. Digues, Sabina. Mira, primer de tot, bon dia i agrair que se'm permeti participar al directe. Ja havia intervingut alguna altra vegada i, bueno, hi vaig trobar el gust i vaig dir, doncs mira, ja que sabem que arriba directament, aprofitem. Pues Sabina, ho has de fer més sovint, eh? Perquè el que ens agrada, com diu l'Estrella, bueno, és que ens truqueu directament. Depèn de la disponibilitat que una tingui. Evidentment. Mira, us poso una miqueta amb antecedents, primer de tot. Soc mare de tres nens, fa 8 anys que estem fent ús de les instal·lacions de l'Escola Bressol als Pins. Estic molt agraïda i vull aprofitar per felicitar tot l'equip que conforma l'Escola Bressol per la seva gran tasca que fan cada dia, també l'Ajuntament pel suport que se li dona. Això, en primer lloc, crec que era una de les coses més importants que havia de dir avui. A l'Escola Bressol fa temps que ens estem queixant dels problemes d'aparcament per deixar i recollir els infants, que són, en la seva gran majoria, menors de 3 anys. Recordem que aquests infants s'han d'acompanyar fins a l'interior del recinte i no podem fer l'Escola Bressol perquè no hi ha suficient Sabina, espai. Sabina, perdona, m'estàs parlant dels Pins. Dels Pins, sí. Eh, que sí? Sí, sí, sí. Vale, perfecte. Sí, sí, correcte. Sí, perfecte. Sí. Clar, el fet de no poder deixar els cotxets obliga la majoria de famílies a realitzar el desplaçament en vehicle privat. Clar, aquest problema s'ha tornat a posar en coneixement tant del regidor de mobilitat com de la regidora d'educació, el fet de que ens hem de desplaçar en vehicle privat i que necessitem aparcar allà. Llavors, aquest problema ja es va posar sobre la taula perquè hi havia problemes amb els veïns. Sí. En una intervenció justament al directe amb l'alcaldessa fa 3 anys, al maig del 2021, que vaig ser jo mateixa que ho va posar sobre la taula, primer amb un correu i després amb l'intervenció telefònica. I posteriorment es va presentar una instància de queixes i suggeriments que teòricament, segons he vist en el catàleg, s'ha de respondre en uns 20 dies, s'ha de resoldre en 20 dies i van tardar 7 mesos en respondre'n sense que la resposta realment es materialitzés. Clar, en aquests dos casos l'únic que es demanava era la possibilitat de generar algunes places d'aparcament en horari d'entrada i sortida, és a dir, màxim de 10 minuts. No demanem més. Poder estar 10 minuts aparcats al cotxe en una zona que sabem que és de prioritat invertida, que no es pot aparcar, però que és de necessitat perquè és una zona exclusivament residencial. Vist que el problema persisteix després de més de 3 anys, sol·licitem una mesura excepcional i provisional de senyalització a la zona per evitar més mals entesos i discussions entre la ciutadania. Al final, jo en aquests casos em poso molt sensible, senyora alcaldessa, perquè els perjudicats acaben sent els infants que no tenen per què presenciar certes situacions realment molt incòmodes entre veïns i famílies que duen els infants a la llar. Moltes gràcies, ja està. Sabina, tens tota la raó, és un tema que el conec bastant perquè és un tema que ens ha preocupat i ocupat moltes estones. Com tu molt bé dius, és el problema de poder compaginar el criteri del veïnat que viu allà més les necessitats de servei que teniu les famílies a l'hora d'anar a portar els infants. Fa potser 15 dies o 3 setmanes, en una reunió d'equip de govern, des de Mobilitat, se'ns va presentar una proposta que falta acabar-la de tancar tècnicament, però que s'habilitaven uns espais amb unes hores concretes, que són les hores d'entrada i sortida, que estava prohibit i que només havia de ser per a les famílies que anàveu a deixar els infants. Després, mentre no hi ha aquestes puntes de necessitat, doncs podia aparcar tothom. Però hi havia unes hores punta, t'ho estic dient ara de memòria, perquè ja fa uns dies que ho vam estar parlant. A nivell de mobilitat ho estem treballant. I el tema dels cotxets també ho vam estar comentant amb la regidora d'Educació, perquè no ens passa només amb els Pins, sinó que ens passa amb les altres dues escoles bressol, sobretot amb una altra. És cert que les escoles bressol agafen els espais, doncs, per fer
activitats i per donar-li, doncs això, sentit a aquests espais que els ocupin les criatures, però que fa molta falta aquest espai per poder deixar el cotxet, perquè ens podríem estalviar que moltes famílies poguéssiu anar caminant en lloc d'anar amb el vehicle privat. Correcte. Que això encara augmenta més, doncs, la problemàtica que succeeix a les portes de les escoles bressol. Exacte. Sobre la taula que hi ha més de 100 infants que van ara mateix a l'escola bressol. Evidentment. I clar, en aquest cas la necessitat és que és de caire ja immediat. Sí. Pensem que l'altre dia vam haver de presenciar una situació bastant desagradable i no volem que es torni a generar. Que es torni a generar, evidentment. Perquè els infants estaven davant. Els infants estaven davant i que no pot ser que comencem el dia per anar a deixar el nostre fill o fill a l'escola, començar doncs amb bronques i amb mals humors. No, jo no et puc dir, Sabina, si serà una setmana, 15 dies o un mes. No, jo, perquè tinc entès, estava previst implementar-ho al mes d'agost, sí. Però clar, això vol dir que fins al setembre realment no es materialitzarà, però és que ara mateix necessitem una solució encara que sigui provisional, per això també la meva intervenció, perquè si no jo ja al final també me'n refio de l'administració pública i confio que si diuen que l'agost s'implementarà, el setembre ho tindrem solucionat. Tanmateix sí que almenys una senyalització provisional, com es fa la poda d'arbres o alguna cosa per l'estil, si és possible, perquè és que jo, per exemple, avui quasi aparco a la rotonda de la Florida Baixa i havia d'anar a deixar el nano a les 8 del matí, he de marxar corrents. És que no puc fer caminar el nano tant. Vull dir, per fer això, el porto des de casa i me'n torno a buscar el cotxe, que perdo mitja hora, però clar, el nano que és petit també al final se'n sentirà. Evidentment. Lo de la senyalització provisional, per quin dia pleguen de l'escola Montse? Sabina. La setmana que ve. La setmana que ve, el divendres, tenint en compte que hi ha la festa a les 7 de la tarda, tal com està l'aparcament, sabem segur que hi haurà problemes. I clar, tampoc volem ni que ens vinguin a multar ni a nosaltres ni als veïns, però és que no hi ha més espai. Perquè les famílies sortiran d'allà a les 9, 9 i mitja del vespre, com a molt aviat, i posis a la situació d'un infant de 2-3 anys, a les 9 del vespre com estarà? Per caminar no estarà. Ja. Yeah. El que passa que amb una festa així puntual sí que pots deixar el cotxe una mica... Em preocupa més el dia a dia, Sabina. Ja. Aquest és el que em preocupa més, coses així puntuals. A mi també. Dius, mira... I ja et dic que l'experiència al final és un grau, porto molts anys allà i realment ho hem patit, perquè a més combinant amb els altres dos hem hagut de córrer molt amb el cotxe clar, és un problema real. Perquè n'has de deixar un a l'escola bressol, has de portar els altres a l'escola primària, sí. Si treballes a sobre i tens una hora d'entrada i ja sortim estressats de bon dematí. Sabina, jo ara ho comentaré, lo d'aquesta senyalització provisional, entenc que estiguis ara una mica preocupada fruit del que va passar ahir i tal, però ho veig com una mica complicat, tot i així li preguntaré al cap de policia a veure si és possible o no. I l'altre també et trucarem per dir-te exactament per quan està previst, quan ho farem. Jo, com tu molt bé dius, no m'he atrevit a dir exactament quan, perquè ara no ho recordava, però sí que sabia que s'havia de fer ja. Si tu tens constància de que s'ha de fer aquest mes d'agost, doncs, bueno, ara els hi comentaré igualment. És el que m'ha arribat, eh? Jo tampoc estic a l'Ajuntament. No, que pot ser, Sabina. Sí. Ja et dic, jo sabia que era una intervenció que havíem de fer ja, però tot i així ara me n'asseguraré. Et farem un truc, Sabina, Perfecte. I en tot cas, amb el cap de policia, més que tot perquè és ordenació del trànsit, més que hi ha un aparcament fixe per aquesta setmana que queda i la festa que m'estàs comentant. Per no tenir problemes no podeu aparcar davant del veïnat. És un espai que és particular i, lògicament, ho entenc, perquè és un momentet i de vegades, si tenim una mica de paciència, tampoc no passa res, però m'imagino que ells deu ser un darrere l'altre i també estan enfadats perquè no tenen mai la porta de casa lliure. En fi, que és un problema de convivència també. Jo ho parlo a veure si podem minimitzar aquesta situació per tal de que no tinguem aquests problemes, Sabina. I moltes gràcies per la trucada. Bones vacances. Vinga. Adéu, bon dia. Avui estem una trucada darrere de l'altra, alcaldessa. Hem tingut dues, però és que tenim una tercera que també està en espera. Tenim el Josep. Hola, bon dia. Hola, bon dia. Us sento bastant malament. Què tal? Bon dia, Josep. Ens sents malament? Em sentiu bé? Sí. Nosaltres sí. Nosaltres sí, perfecte.
Bueno, doncs ja em faré un esforç i posaré l'orella més al tanto. Josep, des d'on ens truques? D'aquí, de Santa Perpètua, de la Creueta, del barri que tu coneixes molt bé. Ara et conec, home, Josep Arbizu. Sí. Bon dia. Hola, què tal? Bon dia. Molt bé. Mira, parlo ja, Isabel? Sí, sí. Sí. Mira, el mes passat ja vaig intentar parlar amb tu, no vaig aconseguir-ho, sí. No per culpa teva. No t'han trucat, que... Josep, no t'han trucat? No, no m'han trucat. Doncs no. Tenim una visita pendent al regidor de mobilitat i jo per venir-te a veure. Deuen estar... Bueno, ara sembla abans de vacances que s'acabi el món i no és així, però bueno, hi ha un cúmul de feina, de tancament de tot. I ja vaig dir-li al regidor que vindríem tots dos i aniríem sobre el terreny i ens ho miraríem, Josep. Si no t'han trucat abans de l'estiu... Isabel, fa un mes ja. Ja ho sé, sí, ja ho sé. I ja ho saps, però jo, tu estàs considerada, i jo ho reconec, com una alcaldessa molt propera a la ciutadania. Oi que és veritat? Estaràs d'acord, no? Bueno, sóc així, Josep. Bueno, no hi puc fer res. I jo simplement vull demanar-te una cosa molt simple i molt ràpida, i que no fa falta que esperem un mes més, no. com em va passar ja fa... dius que és un assumpte que més o menys jo ja havia tractat el 2021. Què va? Això va estar tractat des de l'any 2012, imagina't. Jo l'únic que vull, senyora alcaldessa, és que agafis el cotxe, amb mi, amb la policia, amb qui vulguis, i facis aquesta demostració, Si tu ets capaç, si tu com a alcaldessa és capaç de mantindre aquesta situació un minut més i m'ho raones, doncs Josep, no tens raó i tal, jo t'ho accepto, em disculpo i tot el que vulguis. Però és que això no podem esperar un minut més. I la contestació que em van donar... Jo no vaig estar personalment, com tu vas dir l'altre dia, suposo que equivocadament, perquè tampoc ho tens que tindre tot al cap, no? Jo no vaig estar present. Jo l'únic que vaig patir va ser una resposta inadmissible, a la qual no vaig ser capaç ni de reaccionar a el que se'm va contestar en aquesta instància. Se'm va dir, per exemple, que com ja s'havia reduït la velocitat a 30 km per hora, no feia falta ja tindre, perquè la gent ja anàvem tranquil·lament per carrer Creueta. Home, això és absurd. Que el mirall aquell que hi ha posat que no té bona orientació... Preocupes dels camioneros que passen per allà i el toquen i el mouen, home, per favor. Vull dir, Isabel, jo confio molt en tu, però jo no crec, jo de vegades discrepo amb això que dius tu, que sempre estàs defensant els tècnics i els funcionaris i tal. En general, estic totalment d'acord amb tu. Però, malauradament, això ja, com amb tot, hi ha funcionaris bons, funcionaris dolents, funcionaris regulars, ciutadans bons, ciutadans que són pitjors, val? Per favor, no esperis més, perquè ara tindrem l'estiu aquí i passarà una altra vegada el que ha passat. Josep, en principi no t'havien d'haver contestat, perquè el que jo vaig dir va ser no contesteu la instància perquè hem de buscar un momentet, que no serà més de mitja hora, vull dir que tampoc no és que ens n'hàgim d'anar tot un dematí a passeig. Què va, són 10 minuts. Per això t'ho dic. Dic, no contesteu perquè ens n'anem. Li vaig comentar amb el regidor, dic, busquem dia i hora, truqueu al Josep per tal d'anar-hi tots dos i amb ell i ens ho mirem in situ. Josep, ara quan arribi faré trucar directament a la Maria Dolors, la companya d'alcaldia, per tal de buscar el forat, que et vagi bé a tu i em vagi bé a mi. Isabel, el regidor de Seguretat Ciutadana ho ha vist, això. Sí. El regidor de Seguretat Ciutadana s'ha pujat al cotxe amb mi, ha fet aquest i ha dit, Josep, tens més raó que un santo. No t'amoïnis, que en un moment ho comentem, això, amb el de Via Pública. Tu ho has solucionat? Ells no. O sigui, no, jo la tampoc. Cosa, vull dir, està totalment vista. Vale. He fet un vídeo que l'he penjat, que suposo que l'hauràs vist. No entro gaire a la xarxa, Josep, hi entro gaire. Deuries entrar. No, que va arribar un moment que em feien mal i la veritat que vaig dir no. Les coses han d'anar pel canal que és com tu les fas, en una instància a l'Ajuntament. No, què va. No me n'haig de refiar de la xarxa, Josep, ha de funcionar la cosa d'una altra manera. Sí, totalment d'acord amb tu, Isabel, però és que perquè funcioni la xarxa d'una altra manera, també cal que les respostes de l'Ajuntament siguin d'una altra manera. Segur. Tu mateixa ho acabes de confirmar fa un mes que ho has dit i aquí no ha trucat ningú ni ha dit res ningú. Tinc dos casos més flagrantes, que a més tu has viscut en primera persona perquè has tingut la delicadesa de reunir-te amb mi i amb els tècnics i no han fet ni punyetero cas del que van dir davant teu. O sigui que
Sí, d'acord. Les xarxes potser ens desfoguem una mica del que no podem dir en persona, però són necessàries. I no serien necessàries, repeteixo, i perdona que insisteixi, si l'Ajuntament funcionés una mica millor. Això del silenci administratiu, escolta, fes-ho mirar una miqueta, per favor. Vale? Només deixem que et faci un apunt, Josep. Les xarxes són necessàries, i ben utilitzades són brutals. I segur que hi ha molts comentaris que tenen darrere, un rerefons, doncs, lògic i tal. Però també coincidiràs amb mi que n'hi ha d'altres que no, Josep? Que n'hi ha d'altres que no sumen ni amb la convivència, ni amb el bon clima del nostre municipi, ni del nostre ni de cap, eh? Totalment d'acord. I deixeu-me que intervingui en aquest aspecte de les xarxes socials, només per dir que sí que és veritat que es poden fer comentaris, però que sobretot es facin en els comptes de les xarxes socials de l'Ajuntament, si voleu que arribin a l'Ajuntament, no en d'altres foros. Exacte. Perquè si no, Estrella, no arriben. No, perdona, Estrella, la via més directa de que arribin a l'Ajuntament és presentar-les a l'OAC. I això es fa. Jo ho he fet. Però vosaltres esteu parlant de xarxes socials. L'Ajuntament també té xarxes socials i les podeu fer servir. Bueno. Només era aquest comentari, Josep. Només era aquest comentari. Josep, a l'arribar, si pot ser aquest matí, et truquen i quedem amb el foradet, que ens vagi bé a tots dos. Confio en això, Isabel. Confio una vegada més. Però ja et dic, fes mirar una mica de vegades com et tracten els que et rodegen. No tots, ni molt menys. No. Tots, no, ni molt menys. I em sap greu si algú no ho ha fet com tocava. Jo crec que sí. Jo crec que hi ha més d'un que no ho fa com deuria. Vinga, Josep. Tant a nivell polític com a nivell tècnic. Vale? Moltíssimes gràcies. Vinga, bon dia. No, bon dia. Dic que et fem un truc, Josep. Moltes gràcies, Isabel. Vinga, una abraçada molt forta. Vinga. Adéu, bon dia. Adéu, que vagi bé. Doncs estem passats de temps, però és que tenim una trucada més avui. Ostres, avui és brutal. Avui és la Paqui que ens truca. Bon dia, Paqui. Buenos días. Buenos días, Paqui. Hola, Isabel. A ver, mi pregunta es, ¿qué pasa con el bus urbano? ¿Qué pasa con el bus urbano, Paqui? Pues que no pasa las horas que tiene que pasar, no por culpa del conductor, por culpa de los horarios, porque no se hace en media hora el recorrido. En pleno verano vamos sin aire acondicionado. El otro día sí que llevábamos aire acondicionado, pero podríamos coger en el bus la tiña, o sea, es patético el servicio que está dando Sagales. No sé si llamamos al ayuntamiento, yo he llamado un par de veces al ayuntamiento, me he quejado, los que vivimos en la Florida, si tenemos que acceder al médico a las 11, nos tendremos que ir a las 10 de la mañana, coger el autobús, porque no llegamos. Pues Paqui, t'agraeixo. Hay muchas personas mayores que viven en la Florida, que, por ejemplo, mi vecina la ha tenido que llevar mi marido al médico porque el bus urbano no pasaba tampoco en agosto por la tarde. Pues t'agraeixo moltíssim, Paqui, que m'ho diguis, perquè pensa que, primer, com un ajuntament, un municipi de 26.000 habitants, no tenim l'obligació de tenir bus urbà. És a partir dels 50.000 habitants. Però nosaltres vam apostar per aquest servei perquè consideràvem que, com a mínim, perquè les persones grans amb mobilitat reduïda o senzillament per tenir aquest servei, doncs per anar a l'ambulatori, per anar a les escoles, que era necessari. Aquest servei té un cost enorme, altíssim, per tots els ciutadans i ciutadanes. Ens vam presentar un vehicle no fa massa, que bueno, era una meravella, amb aire condicionat, amb endoll per wifi, tot. Vull dir, el que no pot ser és que aquest bus que ens presenten, que com a ciutadania estem pagant aquest servei, després ens portin catxarretes. Doncs t'agraeixo molt la trucada. Darrerament estem tenint alguns problemes més amb segalers i evidentment que insistirem i ens queixarem perquè ens portin els busos que toquen, pels quals estem pagant tota la ciutadania, que són busos que estiguin en condicions que per poder fer el trajecte. Pues por esa misma razón y porque también los que usamos el bus que no podemos coger la tarjeta reducida, estamos pagando 2,50 € por un viaje que vamos, que es mejor ir andando. Doncs, Paqui, t'ho agraeixo moltíssim. No era conscient, no m'ho havia dit ningú, que sabia que hi havia algun retras. Bueno, Paqui, que te dije el otro día que iba a pedir hora contigo. Sí, ara, vale, ara pues, te pongo cara, Paqui. Ara. Vale, vale. Da vergüenza. Vale, vale, si vale. Tiene un coste muy alto,
Oye, no estamos... Tenemos un servicio que es pésimo. Un cost molt alt, molt alt. Ara no vull dir xifra, Paqui, perquè no la voldries pifiar, però té un cost molt alt, un dèficit enorme, però considerem... A veure, dèficit, es fa un servei, el que passa que el cost és molt elevat i, per tant, ens mereixem tant els vehicles com el servei en condicions. Doncs t'ho agraeixo. Ens hem trobat al passeig de la Florida, no, Paqui? Bueno, a ver, yo lo cojo aquí al lado de la Font del Pit. ¿Vale? No, digo, bueno, que tú y yo, Paqui, no, tú y yo nos encontramos en el Paseo de la Florida, que me dijiste, tengo que hablar contigo. Vale, sí. Perfecta, muy bien. Y es que a veces lo que te digo, que aquí abajo, Isabel, cuando llegas a la Font del Pit, o sea, cuando pasa por la Font del Pit, nunca viene, o sea, del pozo a la Font del Pit, pero no es culpa del conductor, es culpa de que, bueno, también tiene que ir a 30 kilómetros por hora y que en la rotonda del Lidl se monta una pelotera. Ahora no, porque están en vacaciones los nenes y no hay coles y tal, pero es que nunca llegas a las horas. O sea, no sabes a qué hora tienes que salir a coger el autobús para llegar a un sitio ahora. Però, Paqui, és un tema que també es pot solucionar. En tot cas, s'ha d'informar... Y lo digo, yo ya había llamado al ayuntamiento. No, et dic lo del recorregut, que s'allarga més. Si el conductor detecta que hi ha algun punt on s'entreté més, això s'ha de posar damunt de la taula, se n'ha de parlar, perquè el que ha de fer l'autobús, un minut amunt, un minut avall, passar a les hores que li toca. I si hi ha algun conflicte, que en algun lloc hi ha massa gent, o que hi ha embusos, o que, bueno, que ha d'anar 30 per hora, això ja se sap, vull dir que això... Per tant, si s'ha de refer algun recorregut, doncs que es refaci, però s'han de mantenir els horaris que estan establerts. Pues no se mantienen porque no se hace. En media hora el recorrido no se hace. Vale, xata, pues ho miro, ho passo a mobilitat per tal de que parlin segalers. I bueno, el tema és que llevamos carretas en vez de autobús. Que no pot ser, perquè paguem per un autobús, de veritat, d'último modelo, que és el que nos enseñaron, eh? I, bueno, va sortir publicitat a l'informatiu. Pues, pero enseñarían por fotografía. No, jo m'he subit, Paqui, m'he subit, dimos la vuelta, va sortir publicitat a l'informatiu, i aquell era el bus que havíem de tenir a Santa Perpètua. Jo no l'agafo, ho confesso, però si les persones que l'agafeu ens passeu aquesta informació, lògicament els hi farem arribar a segalers, Paqui. Vale, perfecto. Gràcies, bonica. Pues muchas gracias, Isabel. Vinga, una abraçada. Moltes gràcies a la Paqui, que també ens ha trucat. Avui tenim tres trucades, però és que encara tenim preguntes per l'alcaldessa. Dues ràpides, va. No, i una més que ens ha arribat. Una més que ens ha arribat. Tenim el Joan, que ens feia arribar per WhatsApp una pregunta que deia que al final del carrer Josep Jardí, a tocar del carrer Creueta, fa uns mesos que hi ha unes tanques, i pregunta quin és el motiu, perquè diu que entre que la gent deixa tot tipus de residus i les tanques, doncs està degradant-se la imatge d'aquest carrer. Sí, jo també hi passo per allà i és veritat el que diu el Joan, i de manera molt ràpida. Mireu, el motiu de l'existència d'aquestes tanques, concretament en aquest carrer, el carrer Josep Jardí, que està a tocar del carrer Creueta, és la queixa és l'existència de desperfectes i aquest edifici que tenim a tocar d'aquest carrer, que és una masia molt gran, doncs no està en condicions i per tant s'han posat tanques per assegurar la seguretat dels vianants mentre no se soluciona aquesta situació. S'han fet passos també en aquest sentit. En aquests moments el propietari ja ha requerit a l'Ajuntament, requerit per l'Ajuntament, està obligat a fer les actuacions necessàries per eliminar qualsevol tipus de perill que pugui donar aquesta tanca. Sabem que ja s'ha contractat els professionals necessaris i que està esperant pressupostos per la realització que aquest senyor, el propietari de la casa, ha de fer una obra, i en aquests moments està en fase de demanar pressupostos per fer-ho. Esperem que es pugui resoldre els desperfectes el més aviat possible i, evidentment, una vegada aquest problema estigui solucionat, una vegada no hi hagi problemes de seguretat amb aquest tram al llarg de tota aquesta tanca, lògicament es retiraran les tanques. El que també podem fer és demanar-li mogó de serveis per si pot passar una miqueta més sovint per la zona, per si s'acumula algun tipus de residu fruit de les tanques, que sempre és més complex netejar, doncs els hi podem dir que passi una mica més sovint. Però el tema de treure les tanques fins que el propietari de la vivenda no tregui aquest problema que hi ha, que pot provocar una situació d'inseguretat per a alguna persona que passi per la vorera, continuarem tenint les tanques per evitar un mal major.
És un tema de seguretat, de seguretat, doncs. Després teníem el José, que ens deia que per quan les obres d'arranjament al carrer del doctor Ferran per millorar el clavegueram, ampliar la zona que és més estreta i el paviment? Sí, aquest tema també és un tema recurrent, no, però que sí que fa molts anys que n'estem parlant, perquè la realitat no és fàcil. En aquests moments també és difícil poder donar una data concreta aproximada per realitzar les obres d'aquest carrer, concretament de doctor Ferran. En un primer moment es va redactar un projecte sense tenir en compte el tram que s'estreta al carrer, que es fa una mica més estret, perquè aquest espai és privat i com a ajuntament no hi podem intervenir. Després, els propietaris d'aquest sòl van mostrar la seva predisposició a realitzar una cessió a l'Ajuntament, a cedir aquest espai a l'Ajuntament, aquest espai de carrer, i es va refer el projecte incloent des de l'Ajuntament aquest tram. A hores d'ara, el problema que ens trobem és que els propietaris s'han trobat amb problemes amb el registre de la propietat i això fa que s'allargui el termini per procedir a fer la cessió. Els propietaris ja havien pres la decisió de fer la cessió a l'Ajuntament. Quan van al registre de la propietat hi ha dificultats, ja sabem que aquestes coses malauradament solen passar, i en aquests moments estan resolent aquests problemes per tal de, una vegada resolts, poder fer la cessió a l'Ajuntament i que l'Ajuntament pugui actuar. Sabem que aquests processos es poden allargar una mica, però en aquests moments desconeixem quan es podrà realitzar la cessió per part del veïnat a l'Ajuntament. No obstant això, les obres del carrer Doctor Ferran estan pressupostades econòmicament en el pla d'inversions que justament aprovarem aquest dijous que ve, pla d'inversions 2023-2027, i per tant, quan es resolgui el tema de la cessió del sòl, es podran realitzar les obres. Pràcticament a hores d'ara ja podria estar resolt si al moment d'anar al registre de la propietat els propietaris no s'haguessin trobat amb aquestes dificultats. Una vegada ells ho resolguin, nosaltres ho incorporem com a carrer, com a via pública, però tot i així, anticipant-nos una miqueta a la situació que ens podem trobar, ja hem inclòs la partida econòmica en el pla d'inversions, que és 2023-2027, perquè en el moment que es resolgui es pugui arranjar, rehabilitar aquest carrer. Doncs tres últims apunts que ens fa la Maria Rosa, Isabel. La Maria Rosa de la Florida ens ha deixat tres queixes a través del WhatsApp, també. Ens diu, primer, que la font de la rotonda de la font, que està molt bruta. Diu que ja sap que no hi ha aigua, però que s'ha de netejar perquè fa molt mala impressió que estigui tan bruta. Per tant, neteja de la font de la rotonda de la font. Després també ens comenta sobre l'escala d'accés a la biblioteca, aquests esglaons que estan trencats com a baixats i que són perillosos, diu, per gent gran i també per la canalla, que demana que es faci més manteniment. I una última queixa diu que els rètols indicatius de la Florida estan il·legibles pel desgast i que complica la circulació, sobretot de la gent que ve de fora o, jo m'atreviria a dir, gent de Santa Perpètua que no coneix gaire tampoc la Florida. Aquests són els tres apunts que ens feia la Maria Rosa. N'hi ha un que és molt fàcil, que és el primer. És cert que, malgrat no és tardor i no han de caure les fulles, però ara mateix estem mirant el pati i tenim fulles per terra, ja fa uns anys que a principis de juliol comencen a caure fulles. No tenim la font plena d'aigua, perquè per motiu de restriccions i de sequera no està plena d'aigua, no la podem omplir, però sí que podem dir als companys que passin una miqueta a l'escombra, que recullin les fulles, tot i que, repeteixo, amb un espai aquests dies que feia venteta a la tarda, les fulles hi tornaran a ser. Una altra cosa és que hi hagi brutícia. Les escales de la biblioteca, té raó la Maria Rosa, jo l'altre dia també vaig pujar a baixar, és un tema que no n'hem parlat, però és veritat que no estan, estan força deficitàries, s'haurien d'arreglar, però és un tema que no n'hem parlat i, per tant, me l'apunto a la llista per comentar-ho a equip de govern. I els rètols de la Florida estem pendents d'ara aprovar també aquest pla d'inversions, que, com he comentat abans amb l'altre tema, l'aprovarem dijous que ve, i també hi ha una partida de rotulació del municipi, de pintura també viària. Per tant, a partir de la setmana que ve podrem desencallar forces coses que en aquests moments teníem una mica encalladetes per problemes
tema de falta d'inversió que, aprovant el pressupost, doncs podrem desencallar alguns temes. Doncs, Isabel García, com sempre, moltíssimes gràcies per fer possible escolteu, aquest Línia Directa. Escolteu, em sembla que ja no ens veiem més fins. Fins, exacte, fins després de Festa Major. Doncs, escolteu, de veritat que moltíssimes gràcies. Una temporada més, ha estat un plaer poder compartir amb tots vosaltres, amb els oients de Ràdio Santa Perpètua, pels diferents mitjans també que ens feu arribar consultes, preguntes, i desitjar-vos que tingueu molt bones vacances, que ens retrobem a la Festa Major i que la temporada que ve tornarem a ser aquí. Faltaria més, eh? Si no, no sabríem què fer. Segons divendres de mes, si no canviem res, doncs segons divendres de mes, com sempre, aquí l'alcaldessa Isabel García. Moltíssimes gràcies, bon dia i bones vacances. Gràcies a vosaltres, molt bon dia, i ens estan renyant des de fora que diuen que hem de sortir ja. Molt bones vacances a tothom. Gràcies.